Bon dia, president Mas. Avui li proposo que parlem breument d'economia, d'ètica i de la consideració que vostè li mereixen els ciutadans de Catalunya. Concretament, li proposo que parlem de pressupostos i d'un engany colossal. Els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, que vostè ha presentat a aquesta cambra i que proposa aprovar, contemplen una despesa financera de l'entorn dels 22.500 milions d'euros. I per quadrar els comptes, vostè ha inclòs una esotèrica partida de 2.183 milions d'euros d'ingressos públics que vostè diu, sense que se li escapi el riure, que obtindrà en els propers mesos mitjançant acords amb el govern del president Mariano Rajoy, un govern amb el que no es parla i està barallat. Fins fa pocs dies, aquesta fantasia pressupostària doncs constituïa senzillament una broma més o menys simpàtica i divertida. Però ara hem sabut, fa pocs dies, que tot això és quelcom molt pitjor. President Mas, li pregunto el següent. Pot, sisplau, confirmar en seu parlamentària que en la informació pressupostària recentment enviada pel seu govern al Ministeri d'Hisenda i que posteriorment s'enviarà a la Comissió Europea han desaparegut aquests 2.183 milions d'euros corresponents a acords amb el govern espanyol? Té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. En primer lloc, senyor Lucena, em sorprèn molt que vostè estigui tan preocupat per aquest tema, concretament, perquè, en definitiva, si el problema és que no arriben determinats ingressos, vol dir que hi haurà una mica més de dèficit, no? I això vostè, el Partit Socialista, els atabala molt. El gran problema és si hi ha una mica més de dèficit, si no venen aquests ingressos. Realment és curiós que el portaveu del Partit Socialista posi l'accent exactament en això que sona un discurs que ara no qualificaré, però que no és precisament el que vostès diuen cada dia, en contra de l'austeritat, etcètera, etcètera. No? Curiós aquests girs de 180 graus quan es fan determinades preguntes. Ara, ja que vostè està tan preocupat per això, doncs mirin, és molt senzill. Allà hi ha una reivindicació d'uns ingressos que ens corresponen, que és una reivindicació política, que el Ministeri coneix, que efectivament no està disposat a acceptar d'entrada, però que presumeix, i per això ens han aprovat el Pla Econòmic i Financer, recordi això, ens han aprovat el Pla Econòmic i Financer, presumeix que la Generalitat, a través de mecanismes d'ingressos, pot acabar obtenint d'operacions que no s'havien fet aquest any 2014 i que es poden fer l'any 2015. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Gràcies, presidenta. President Mas, estem parlant, per molt que vostè no vulgui admetre-ho, d'un engany colossal que vostè ha intentat, bueno, i de fet ha produït en aquest Parlament. Miri, la realitat és que en el Pla Econòmic Financer enviat pel seu govern, per la Conselleria d'Economia, pàgina 7, l'últim paràgraf no té desperdici, el que vostès han substituït són els 2.183 milions d'euros per ingressos inventats. Però ho han fet en aquest informe, però no en el Parlament de Catalunya. Què significa des d'un punt de vista, ètic? Doncs miri, significa que vostè considera el més normal del món enganyar el Parlament de Catalunya i en canvi no gosa enganyar el govern espanyol ni la Comissió Europea. Des d'un punt de vista econòmic i quantitatiu, aquest engany quin tamany té? Doncs miri, té el tamany colossal, l'1% del PIB anual de Catalunya. El greu problema de fons, president Mas, és que vostè està instal·lat en una deletèria espiral d'incompliments i d'impostures, adobada ara amb aquest episodi d'uns ingressos que muten en funció de la ciutat on s'envien, Barcelona, Brussel·les o Madrid. Vas llegir una vegada que no s'ha de dir la veritat a les persones que no se la mereixen. Vostè segurament pensa que els ciutadans de Catalunya no es mereixen conèixer la veritat o, alternativament, no posseix la fortalesa d'ànim necessària per explicar la veritat als ciutadans de Catalunya i al seu Parlament.